Ei, hola, bon dia. Què és aquest, tita? Quina cosa més rara, tio. No, però és fort, cago en dena. Bàsicament està completament protegit, vale? I pot crear armes del no-res. Flipes. No, i a més, té la persona no exposada al clatell, sinó que està sota terra. I no només sota terra, sinó que està dins d'un cristall, vale? O sigui que ja com tu fas per derrotar-lo. O sigui, l'Eren ha aconseguit agafar el cristall, però no sé què farà. L'Eren que, o sigui, la Mikasa li ha dit: Eren, estàs segur del que estàs fent? Perquè, o sigui, està fent exactament el que li van fer quan era petit. És que la Gavi és l'Eren de petit. I resulta que aquell no era l'Armin, era en Jan, però que també et diré que no s'hi assembla. La Mikasa, per exemple, veus que és la Mikasa, però en Jan, no sé, el veig massa diferent. En Levi és igual, l'Armin no l'hem vist encara, i m'ha agradat molt quan un tità, crec que el de les mandíbules, diu: però com pot ser que persones normals i corrents m'estiguin atacant intentant-me matar? Ostres, si sapiguessis, no han tingut cap altre remei que aprendre'n. O sigui, està flipant amb com es mouen per l'aire i... Però el que mola molt són els equipatges. O sigui, queden professionals, m'entens? I ha sortit en floc. No, no pot ser. No podem anar bé així, no. Cas em dena que no molesti gaire. Vinga, ens veiem al següent episodi. Vagi bé.